Quan la política no està a l'altura de la vida, la gent s'allunya, i amb raó. Consti que Barcelona en Comú va aconseguir canviar el paradigma i el model de política d'aquesta ciutat. I tot això no hi ha prou. Les coses no han sortit tan bé com haurien d'haver sortit. I necessitem fer-les millor. Però per fer-ho necessitem mirar-nos cara a cara i assumir que la culpa no va ser només dels altres. Que hi ha una part de responsabilitat que hem d'assumir i per la que hem de lluitar i ser honestes i explicar veritats, encara que siguin incòmodes. I mirar-nos cara a cara i des de l'afecte de la trobada estar d'acord que una discrepància no ha de ser necessàriament violenta ni agressiva. És un caldo de cultiu perquè ens parlem, ens escoltem i construïm des del joc des d'on hem de construir per recuperar tota aquesta força. Aquí estic, a la vostra disposició.